Bueno, són les 11 de la nit i ens anem a fer Gavà-Sitges. Bueno, sortim de Gavà. Això sí és veritat. ¡Hala, ya! Mira, ya estamos las diferencias. No, de estas... Vale, jo el que digueu. Ara, aquesta és guapa. Bueno, anem cap a la Sentiu, a pujar al purgatori, vinga. La font de la Sentiu. Portem 4 quilòmetres i alguna cosa. No sé si es veu. Estem camí de la Clota, la una. La una, potser? 1 i mitja. Bueno, 9 quilòmetres, 2 hores i quart de caminada i estem a la Clota. Bueno, doncs ara ja estem a la pista principal, la que en uns quilòmetres ens portarà cap a la plana. Bueno, 20 quilòmetres, 4 hores 45, i estem a les parets del monestir. Aquest és el monestir budista de la plana. Colònia agrícola, mira. Colònia agrícola. Es veu bé perdut o què? Pobret, és gran, eh? És un gos, sí, mira. No ho sé, aquí no hi ha ningú. Cuidado, no us acosteu perquè no sabem quina reacció pot tenir, No ho sé. Jo crec que està dormint. Anem. Llavors s'espantarà i ens fotrà a nosaltres. És molt gran, Bueno, estem a punt d'arribar a Jafra. Bueno, és això d'aquí. Això és Jafra. I ara ja ens anem cap a direcció la Fita. Els Caçadors i Sitges. Bueno, acabem de passar el coll de la Fita. Són les 6 i queda ja doncs poquet per arribar a Sitges. Ara passarem pels Caçadors i anem tirant. Juan, a punto de llegar a Sitges, tío. Ya acabamos, ya estamos, a punto de arriba a Sitges, Venga. Nos has engañado, Jordi. Sí. Bueno, són les 7:30 del matí, 8 hores de caminada, 31 quilòmetres. Bueno, ja hem arribat a Sitges, Ya era hora. Bueno, menos mal, que hem arribat. Ja hem arribat,